Molt bé. Bon vespre a tots. Benvinguts els que us trobeu aquí a la sala d'actes del Centre de Lectura i també els que ens seguiu a través del canal de YouTube. Excuso l'assistència del nostre president, que és fora de Reus, per tant, no pot ser entre nosaltres. Bé, per al Centre de Lectura és un goig tenir avui entre nosaltres a Monsenyor Joan Planelles, Brunosell, arquebisbe de Tarragona, que ens presentarà el llibre d'Armand Puig i Tàrrech, Antoni Gaudí, vida i obra. Contem també amb la presència de l'autor, Armand Puig. També ens parlaran Tate Cabré i Jaume Massó. Llavors faig una breu pinzelladeta, molt breu, de cada una de les persones que ens parlaran. Comencem per Tate, que és la primera que agafarà la paraula després. Ella és doctora en periodisme i comunicació, ha donat classes a la Universitat Autònoma de Barcelona i a la Universitat Internacional de Catalunya. Compagina el periodisme de recerca amb l'exercici de guia turística i professora. Jaume Massó, molt conegut de la casa, fa poc en va ser president. Ell és arqueòleg, historiador, museòleg, membre de l'Acadèmia corresponent de la Reial Acadèmia de la Història i de l'Acadèmia de Bones Lletres. I pel que fa a mossèn Armand Puig, crec que actualment compagina de viure entre Roma i Catalunya, perquè, entre altres responsabilitats, és el president de l'Agència de la Santa Seu per l'avaluació i promoció de la qualitat de les universitats i facultats eclesiàstiques que hi ha en tot el món. Deixeu-me donar una breu pinzelladeta dels seus treballs d'investigació. Principalment és de recerca bíblica, en la qual ell és un gran especialista. Hi ha els dedicats als evangelis sinòptics, al Jesús històric, als apòcrifs, a les homilies d'Organyà, a les versions bíbliques catalanes medievals i a la seva tasca com a coordinador de la traducció ecumènica de la Bíblia al català que va desenvolupar durant 12 anys. Ha escrit nombrosos llibres, articles sobre temes relacionats amb la Bíblia, la teologia, la pastoral, l'espiritualitat. I ja no m'allargo més perquè han de parlar 4 persones. Repeteixo, per nosaltres és un goig molt gran acollir avui la presentació d'aquest llibre de Gaudí, vida i obra. Gràcies. Tate, quan vulguis, tens la paraula. Moltes gràcies, Carme, per la presentació. Moltes gràcies a l'Armand Maria per haver-me convidat en aquest acte. Gràcies al Centre de Lectura. Ets la vicepresidenta en funcions. Moltes gràcies per fer d'amfitrions. Al Jaume Massó i al senyor arquebisbe per compartir taula. I a vosaltres, gràcies per haver vingut un divendres al vespre i compartir el vostre temps amb nosaltres. Com ha dit la Carme, jo soc periodista i soc periodista de recerca i fa molts anys que busco i que grato en els temes de Gaudí. I amb aquest tema que comparteixo aquí amb la taula va ser per mi una grata sorpresa quan el 2010 vaig descobrir que el mossèn Armand, o l'Armand Maria, com li dèiem a la Selva, publicava un llibre sobre Gaudí que es deia La Sagrada Família segons Gaudí. Ell llavors era un biblista molt important, internacionalment conegut per la seva biografia de Jesús, traduïda a 7 idiomes, en la qual es va veure que era un home molt valent, perquè es va enfrontar a certs sectors de l'Església que el criticaven, i em vaig quedar admirada que posés un peu dintre del món del gaudinisme, perquè jo no li coneixia. I aquesta setmana, mirant entrevistes que t'han fet, Armand, a la tele, vaig veure que deies que el 2010, suposo que amb motiu de la visita de Benet XVI a la seva família, vas dir, jo tinc que entrar, tinc que conèixer, i vas anar, per primera vegada et vas impregnar a la nau central i et vas posar en marxa els motors i al cap d'un any ja vas treure aquest llibre del 2010, La Sagrada Família segons Gaudí, que a mi em va agradar molt, el tinc aquí.
és una exègesi de Gaudí, com diuen ells. Una exègesi, pels que no som biblistes, és una anàlisi, normalment de la Bíblia, però en aquest cas de Gaudí, i que està molt ben fet, amb els peus de pàgina que et remeten al final, una estructura super ben feta, una anàlisi dels símbols, perquè és comprendre un símbol al subtítol, i que és molt bé, que està molt bé. Per si no n'hi havia prou, al cap de 3 anys em va treure un altre, Arquitectura i símbol de la Sagrada Família, que va estar igual de bé que el primer, però encara més perquè ho va fer a 4 mans amb el llavors arquitecte director de la Sagrada Família, que era el Jordi Bonet Armengol. Llavors, ell fa la interpretació dels símbols, que és molt més ampliada que la del primer llibre, i el Jordi Bonet fa la segona part dedicada a l'arquitectura. I es complementen i estan molt bé. Jo d'aquí vaig treure moltes coses perquè, com us ha dit la Carme, complemento l'ofici de periodista amb el de guia turística oficial i quasi cada dia vaig a la Sagrada Família. Llavors vaig incorporar moltes coses que a vegades altres col·legues que em senten o que compartim grups em diuen: què és això que has dit de la via de Jesucrist? I què és això que has dit de la via de la humanitat? Perquè són coses que jo he tret d'aquests 2 llibres i que normalment no formen part del discurs de la gent que normalment ensenya la Sagrada Família. Ni tan sols dels guies especialitzats que fan la visita litúrgica, perquè a la Sagrada Família pots fer la visita social, la litúrgica, la tècnica, i per nosaltres això ha sigut un regal, una benedicció. Estava parlant d'aquest descobriment de l'Armand com a gaudinista i que ara, per si amb això fos poc, quan em va trucar per dir que presentava un llibre, dic: i ara què faràs, no? I llavors em va estar explicant que suposo que això pels que no estem a dintre del món de l'Església és una mica complicat, però com que ja sabeu tots que Gaudí està en procés de beatificació, doncs aquesta causa per la beatificació comporta que s'hagin de presentar a Roma una sèrie de documentació molt difícil d'elaborar, entre la qual hi ha una biografia, que és el que es va encarregar l'Armand, unes visions heroiques, virtuts heroiques que fa el pare Gaspar Mora, el doctor Gaspar Mora, i una altra part que fa el doctor Josep Maria Blanquet, que aquest sí que el coneixia perquè va fer un llibre sobre el pare Manyanet i la seva relació amb la Sagrada Família, que m'agrada molt, també m'agrada molt. I a més és el coordinador de tots els congressos de Gaudí, el pare Blanquet, és conegut dintre del món del gaudinisme. O sigui, aquesta va ser la tercera sorpresa, i que em demanessis a mi, que no soc ningú, que jo vingués en aquesta taula, amb el Jaume, que és una autoritat, i el senyor Arcavisa, doncs per mi jo estic molt contenta i molt agraïda. Llavors, en aquesta biografia que va fer a l'Armand, que era immensa, aquest llibre n'és un destil·lat. El Jaume i jo anem amb les galerades, el llibre el teniu allà al final, però nosaltres encara anem amb les galerades perquè un gran detall que fa un mes que ens va passar l'original i així ens l'hem pogut buidar al màxim. Llavors, en aquest destil·lat m'agrada molt perquè manté l'estil dels altres llibres, de notes de peu de pàgina, bibliografia, que tot va supercoordinat, el marxamo de la casa Puigtàrrec, perquè igual que la teva germana Roser, sou d'una pulcritud i d'un perfeccionisme amb les cites i amb tot el que feu. I llavors aquest destil·lat de la biografia de Gaudí per la causa de la beatificació està molt bé. Però abans d'entrar en el llibre volia parlar una mica de la relació de Gaudí amb la selva del camp, perquè nosaltres compartim la condició de gaudinistes, però l'Armand i jo compartim la condició de salvatans, salvatans pocs i amargants, com diuen o deien els del Cuber. I a la selva tenim l'orgull que, com molts pobles al voltant de Reus, com Riudoms, perquè el Jaume és de Riudoms, ha sigut un poble sempre molt culte i molt musical. I Gaudí va anar bastantes vegades i tenia amics. I m'agradaria destacar cinc personalitats que tenen molta relació amb Gaudí, de les quals l'Armand seria la sisena, per gran autoritat. El Miquel Àngel em mira qui seran aquests 5, no? Estàs intrigat. El primer que citaré és mossèn Josep Maria Cogul i Montner. A casa meva era l'oncle capellà, perquè era un germà de la besàvia,
que era compositor molt bo, és el que va escriure els gojos de la Verge de Misericòrdia, aquells de Puig sou vos la nostra mare, tothom se'l sap aquí, estic segura, i a més de ser el compositor dels gojos de Misericòrdia, era un gran organista de Santa Maria del Mar. Va ser molts anys l'organista de Santa Maria del Mar a Barcelona, va guanyar molts premis de composició, va fer sardanes, va fer tot tipus d'harmonitzacions, per quasi viu uns llibres gruixuts de música gregoriana. Mossèn Cogul era una passada i era amic de Gaudí. I va fer amb Gaudí cursos de gregorià i a la seva família al museu hi havia una foto de tots els participants, te'n recordes? Estava al museu quan anaves amb aquelles finestretes des de les quals es veia la tomba de Gaudí, que ara tota aquella part està tancada perquè la seva família cada 2 per 3 canvien al museu, no? I estava mossèn Cogul assentat en un primer pla, una mala cara perquè tenia molt mala salut i en canvi era 10 anys més jove que Gaudí. I el va sobreviure 10 anys. Si Gaudí no hagués mort amb l'accident del tramvia l'any 26, doncs hagués viscut molts més anys, perquè era una persona que estava en molt bona forma, era molt prim, menjava saludable, portava avellanes a les butxaques i menjava moltes avellanes. Això tots els de Reus ho sabem tots, no? Doncs aquest seria el primer personatge que vull citar. Llavors ell era mentor d'un seminarista molt culte, escriptor, poeta, Ventura Gasol, que aquest es coneix més perquè va ser conseller de Cultura durant la República i quan els anarquistes van destrossar la Sagrada Família l'any 36, el pare de Jordi Bonet Armengol, que era Lluís Bonet i Garí, va anar a la Generalitat perquè el Domènec Soranyes, que era el que portava la batuta, va quedar totalment out quan va veure la destrossa, i se'n va anar a la Generalitat a demanar una brigada per poder arrossegar tots els trossets de maqueta de guix darrere de les tàpies, d'un racó, i van posar unes tàpies i llavors van mantenir darrere les tàpies tota la Guerra Civil fins que després de la guerra van treure les tàpies i van començar a unificar les maquetes que segur que els que vam anar a la Sagrada Família fa 20 anys encara es veia, encara es veien totes les estanteries amb unes etiquetes i tot molt ben classificat. O sigui que hem dit mossèn Josep Maria Cogul, després Ventura Gasol, que va ser seminarista però ho va deixar per dedicar-se a la vida política, a la literatura i tot això. Després un altre mossèn, mossèn Fons de Cal Pastelero, allà veia la Montsant, que era el tio, que va conèixer Gaudí a León, al seminari de León, quan ell era seminarista a León, i Gaudí estava per les obres de la Casa Botines de León i el seminari d'Astorga, el Palau Episcopal d'Astorga. I allà mossèn Fons li va donar una targeta de visita a Gaudí. Al revés, Gaudí li va donar una targeta de visita a mossèn Fons. I aquesta targeta la van guardar i durant l'any Gaudí el Salvador Palomar ens va comentar: tenim una targeta inèdita de Gaudí, no sé si te'n recordes, Montsant, i llavors la van fer servir de logotip, perquè és preciosa, és un anagrama de Gaudí molt bonic, Antoni Gaudí, i tu ja ho coneixes això, Jaume, la van fer servir de logotip per una sèrie que van fer a La Vanguardia, diària, de 35 capítols, que es deia Vivir Gaudí, que va anar sortint durant l'any Gaudí. I aquesta, la targeta de mossèn Fons, va servir de logotip a tota la sèrie de La Vanguardia, no? I va quedar molt bé. Aquest mossèn Fons, que crec que el Gaudí el visitava a la Selva després, seria la tercera personalitat. La quarta seria l'Eufemià Fort i Cogul, historiador de la Selva, que l'any 76 va fer una petita monografia sobre el projecte de restauració de Poblet que van fer Gaudí, Eduard Toda i Josep Ribera quan eren estudiants a Reus jovenets, i després va fer una biografia de Toda, que aquí teniu l'especialista en Toda, també per aquella època, i l'Eufemià Fort. El 75. I tants erudits aquí, no te'n pots sortir d'un any, I per últim, la gran personalitat, que encara no té cap carrer a la Selva ni té cap placa, i això s'ha d'arreglar, salvatans que esteu aquí, en Joan Francesc Ràfols i Fontanals, descendent del Mas Fontanals, que està per allà a Bon Retorn, d'una família d'indians tarragonins que va comprar el Mas Fontanals i que, com li devia tocar amb herència a un altre parent, ell va llogar una caseta, que encara existeix, davant de la defensa agrària, i allà passava els estius. Ràfols i Fontanals és tan important en el món de Gaudí que jo no he entès mai com a la Selva encara no hi ha un homenatge, una escultura, un carrer. Ràfols i Fontanals fa, quan Gaudí mor l'any 26, la primera biografia de Gaudí.
I quan a l'any 36, 10 anys més tard, cremen l'arxiu de la Sagrada Família i cremen tot el que Gaudí havia deixat, les seves cartes, els seus plànols, els seus dibuixos, la seva vida personal, els seus blocs de notes, tot queda cremat, què sobreviu? El que Ràfols havia publicat al llibre. O sigui que gràcies a la biografia del Ràfols, que se'n van fer 4 reedicions, tenim moltes coses que es van desaparèixer a l'incendi de la Sagrada Família de l'any 36. I també tenim el que Domènec Sugranyes va regalar al Museu de Reus, el manuscrit de Reus, i gràcies a Déu, del Domènec Sugranyes i del Ràfols, perquè si no ja sabeu que amb l'incendi del 36 va desaparèixer tot, no? O sigui que aquests serien els 5 personatges: mossèn Cogul, Ventura Gasol, Eufemià Fort, mossèn Fons, els Ràfols i Fontanals i l'Armand Maria Puig. El Ràfols i Fontanals, a més de ser el primer biògraf de Gaudí, va ser el fundador de la Càtedra Gaudí i primer director de la Càtedra Gaudí, que ara el director és el Galdric Santana, gran especialista en les campanes de Gaudí, no? I, a més, a la Selva, el Ràfols i Fontanals va fer un edifici noucentista preciós, quan puges l'avinguda Puig i Ferreter, que nosaltres a la Selva el coneixem com l'Hort de la Morella, però els projectes del Col·legi d'Arquitectes és el Mas Hortet. El Mas Hortet. I, a més, va fer el diccionari Ràfols. El diccionari Ràfols, qualsevol persona que posi un peu en el món de l'art, la suma artis i el diccionari Ràfols. És bàsic, Ràfols i Fontanals, és bàsic. Aquesta era la relació de Gaudí i la Selva del Camp, i llavors el llibre. El llibre no em vull extendre gaire perquè falten tots els ponents. A mi el que més m'ha interessat del llibre és que l'estil és molt divulgatiu. Amb això, Armand, has fet un pas perquè aquests eren més críptics, eren més especialitzats i jo els vaig haver de buidar amb un llapis i un paper i anar prenent notes perquè no són fàcils, que això és el bo, no? Que això és el bo, la profunditat que hi ha. En canvi, en aquest tercer és un estil molt més divulgatiu. Jo suposo que perquè tu tenies en compte que la gent que se'ls ha de llegir una documentació i llavors és molt més divulgatiu. Per una banda, no deixa de tenir aquest perfeccionisme puig-i-terra que deia de les cites i tot que quadra i tot és perfecte. De llavors hi ha unes coses que m'han sorprès i que m'han agradat molt, que és un paral·lelisme que fa l'Armand al començament entre el catecisme d'un autor que es deia Costa, que era el que Gaudí havia estudiat de petit, i que llavors aquest catecisme, o sigui, les oracions, el Pare Nostre, l'Ave Maria, la Salve, el Credo, les virtuts teologals, les virtuts cardinals, tot el que es fa quan estudies el catecisme, quan fas la comunió, la confirmació i tot això, tal com està aquest catecisme, Costa, està la Sagrada Família. Els apòstols, els evangelistes, la passió, la resurrecció, tot. I llavors l'Armand ho va desgranant i dius, no hi hagués caigut mai, ni ho hagués endevinat mai, com quadra el catecisme, les oracions i tot, amb com estan posades les coses a la Sagrada Família. El credo, a la façana de la glòria, el naixement... És que és una passada. El temple és una posada en pràctica del catecisme. Això em va encantar. Després, una altra cosa que em va agradar és que no has tingut cap tabú en dir que la neboda de Gaudí tenia problemes psicològics, perquè això normalment els autors no ho esmenten. En canvi, avui en dia és el contrari, no? S'ha de parlar de les malalties mentals, no hem de tenir cap tapujo ni res, no? I l'Armand ho posa, no? Gaudí havia d'arrossegar un carro molt gros perquè, a més de tota la vida professional, havia de fer-se càrrec de la neboda que havia perdut a tota la família, tots havien mort, menys en Gaudí, s'havia de fer càrrec ell. Després m'ha agradat molt la part que fas de paral·lelismes entre temes de devoció popular que són molt nostres, molt del Camp de Tarragona, per exemple, les Tres Gràcies del Divendres Sant de Reus, que l'Armand les veu a la façana de la Passió, no la que tenim ara, perquè Subirachs ho va canviar, sinó en el projecte que va fer Gaudí de la façana de la Passió, on hi havia un Sant Crist a l'entrada de la porta que et recorda el Sant Crist de la Sang abans de donar les voltes, i després l'Armand també hi veu paral·lelisme entre els dos armats que van als costats de Sant Crist amb els elms, amb les
amb les xemeneies de la Pedrera i tot això. I aquests paral·lelismes m'agraden molt. De fet, tu al pròleg ja dius, al pròleg, que aquest sentiment d'identificació de natura i arquitectura que fa Gaudí al llarg de tota la seva carrera, per tu, que ets de la Selva del Camp, te resulta molt fàcil perquè és el mateix ambient, els mateixos referents, la mateixa vegetació, la llum i tal, que tu també has vist de petit. I a mi em passa exactament el mateix. És que quan les coses de Gaudí em resulten tan familiars que per això m'ha agradat també això. I una altra cosa, un últim apunt, ja acabo, noves dades que has incorporat, perquè és una biografia molt actualitzada. Hi ha, per exemple, l'última gran notícia del món Gaudí, ha sortit aquest any, 2024, que va ser el descobriment per part d'un historiador que es diu Julià Bretos, que la famosa Doña Isabel, la gran donant anònima de la Sagrada Família, gràcies a la qual aquella petita església de barri, que havia de ser un temple expiatori, es va convertir en el gran temple estàndard internacional de Catalunya actualment, doncs això es va produir gràcies a una donació d'una senyora que no va voler donar el seu nom, que es deia Doña Isabel. Va donar 500.000 pessetes, mig milió de pessetes d'aquella època, que ara serien bastants milions d'euros, i gràcies a això Gaudí va fer el canvi de concepte de la petita església de barri al gran temple megalòman que tenim avui en dia. I llavors el Julià Bretos ha descobert que aquesta senyora era la Isabel Bolet i Vidiella, viuda d'un indià cubà, i que aquests diners procedien de la ferreria de Sant Josep d'Hostafrancs, perquè el marit que havia mort era membre dels Josepets, que són els fundadors de la Sagrada Família a través del Josep Maria Bocabella. O sigui que aquesta gran notícia de l'any 2004 també està al llibre. És un llibre que està totalment actualitzat. I per acabar, m'agrada sempre buscar coses secretes, els llibres, i n'he trobat una, no sé si l'has fet expressament, suposo que sí, que el pròleg comença dient el llibre que teniu a les mans. Després el llibre comença dient d'Antoni Gaudí i Cornet, o sigui, el llibre que teniu a les mans sobre Antoni Gaudí i Cornet, i a l'última paraula del llibre, que està, a mi em queda a la pàgina 344, però clar, com que tinc les galerades, el llibre imprès deu ser diferent. A la pàgina 344, l'última paraula amb la que acaba el llibre és amor. El llibre que teniu a les mans, Antoni Gaudí i Cornet, sobre Antoni Gaudí i Cornet, amor. Així comença i així acaba. Moltes felicitats, Armand. Bé, precisament en Ràfols mateix, l'any que ve, fa 60 anys que es va morir, podeu aprofitar l'aniversari per fer-hi... Els salvatans que tens aquí... Per fer la placa aquesta i el carrer i tot això, podeu posar, no? 60 anys de la mort, doncs és una celebració important. Precisament el Francesc Ràfols va fer una biografia molt ben feta, va poder consultar molta documentació, com molt bé que es va perdre. Alguna no la va incloure al llibre, però després s'ha pogut trobar les notes que va prendre. Jo recordo que el doctor Joan Bassegoda em va passar fa uns quants anys unes notes que havia tret d'una documentació que hi havia de Gaudí, en el qual Gaudí parlava de la primera obra que li van proposar de fer a Reus. Era el Teatre Casino, actual Teatre Fortuny, el 1880. Però, com sabeu tots molt bé, el problema de Gaudí amb Reus és que no va poder fer res a Reus. Quan ho va intentar, doncs no li va sortir malament. La transcripció que va fer d'aquests documents referents a aquesta proposta que li van fer de presentar un projecte per tal de fer una mena de concurs per fer, llavors havia de dir Teatre Casino, després Teatre Fortuny. Per cert, enguany estem començant a celebrar, fa 2 dies que estem fent actes sobre el Fortuny, perquè Reus, al segle XIX, és la ciutat de Catalunya en població després de Barcelona i, a més, és la ciutat que té més fills il·lustres, diguem-ne, en proporció a tot Catalunya. I el segle XIX és un segle extraordinàriament potent en aquest sentit i Antoni Gaudí és un dels representants. Doncs hi ha un document que descrivia la part de la carta de resposta acceptant poder participar en aquest projecte
de favorecidos de ustedes, de la Junta del Teatre aquest, como a hijo de Reus, población para contribuir al embellecimiento de mi inolvidable ciudad natal, solo siento que no sean mayores mis facultades al par que la cantidad que se va a disponer para hacer algo de lo que se siente el pecho de cada uno de los hijos de la Reus esforzada. Sempre, tots els documents de Gaudí, tots, tant els signats pel seu pare com els signats pel germà, com signats per ell, sempre diu que és natural de Reus. Però quan va intentar fer coses a Reus no li va sortir. En aquest cas, el teatre ho va acabar fent un altre arquitecte, un arquitecte que es deia Blanc, que a més, curiosament, va ser arquitecte provincial de Lleó quan estava ell treballant allà. Se'l va trobar aquí, li va prendre el projecte, el va fer l'altre, i allà se va trobar amb aquest Blanc, tot i que la culpa que no acabés el Palau Episcopal no va ser d'ell, sinó que va ser que va morir, per desgràcia. Un altre tema també interessant que un dia s'ha de tractar també és que tots els clients reusencs tampoc van acabar de funcionar perquè el mateix arquebisbe d'Astorga, que era de Reus, doncs va morir i quan ell estava treballant amb això, llavors amb la successió d'això i això, doncs finalment es va barallar amb la gent d'allà i va dir marxo. Per tant, no va acabar el Palau Episcopal. Això veu que el tema de Reus no li quedava bé, mala sort en aquest sentit, no? Per exemple, hi va haver un altre cas molt conegut, o potser no tan conegut, els detalls menys coneguts, que és el tema de la famosa pedrera de Barcelona, la casa Milà que diuen, que de fet s'hauria de dir casa Milà Segimon perquè la milionària era la senyora que era de Reus, que es deia Roser Segimon, que els familiars havien sigut alcaldes de Reus i tot, no? Era la senyora rica, que per això al Milà diuen que no sabia si s'havia casat amb la vídua Guardiola o amb la Guardiola de la vídua, no? Llavors també va fer un projecte molt interessant, com ha dit molt bé, utilitzant referents també del territori. Per exemple, quan Gaudí, quan era petit, ell havia vist, per exemple, la fumera que hi ha aquí al passeig de la Boca de la Mina, aquesta fumera i cuidal, i la va reproduir allà. També havia vist que moltes cases de la ciutat tenien, al final de les fumeres, tenien un cap d'armat que se'n deia, que girava, allò és un cap d'armat com aquests que feia servir ell, transformats, etcètera. També la mateixa el campanar de Reus, l'escala del campanar, està copiada, repetida a la Sagrada Família. Per tant, ell sí que s'observava perquè, com va explicar més endavant el seu gran amic d'infantesa, que va ser l'Eduard Toda, que era 2 anys i mig més jove que ell, però que era molt intel·ligent, era dels primers de la classe, i a més era un noi molt estudiós, a diferència del Gaudí, que ja era en aquella època tenia aquest caràcter de genialitat. És a dir, quan una cosa li interessava, s'hi posava a fons i s'hi fixava. Per exemple, quan estudiava batxillerat, va treure excel·lent de geometria, perquè ell era un gran dibuixant i volia tenir aquesta inspiració de ser arquitecte. En canvi, suspenia l'aritmètica, perquè no li interessava. I també va suspendre la religió, per cert. Bueno, són coses que passen, però vull dir que és curiós això, no? I aquest Gaudí, més endavant, com sabeu, ja al començament del segle XX, li van proposar també de fer una reforma del Santuari de Misericòrdia. Era un santuari que ell estimava molt, que ho ha dit molt bé tu que has esmentat, que li agradava molt sobretot el retaule que havia allí fet pel Bonifàs, Bonifàs i Maçó, no són pares meus, que per desgràcia es va destruir durant la Guerra Civil i també es va perdre la imatge de la Mare de Déu, que potser un dia o altre apareixerà en algun fons d'un pou o un lloc o altre, però tant el retaule com la imatge no són les originals. I ell, quan va començar a treballar allí, tenia molta idea, perquè ell se sentia molt, com a reusenc, de naixement, se sentia molt pròxim a la Mare de Misericòrdia, i va fer tot un projecte, del qual, evidentment, només tenim alguns esbossos, que hi ha un dibuix al Museu de Reus, reproduït al Gaudí Centre, que ja es veu que volia fer una reforma interessant, però va començar fent una tanca al voltant del santuari, per tant que la gent no entrés aquí fent de fer obres,
Això va provocar que els veïns dels masos del voltant fessin una carta a l'Ajuntament queixant-se que per anar al mas havien de donar un tomb per la tanca aquesta, cosa que va enfadar bastant el Gaudí, per cert, i a més, l'arquitecte municipal, Pere Caselles, va fer un informe dient que aquella tanca era molt lletja, que s'havia d'enderrocar. Com sabeu, Gaudí, com a fill d'aquí al territori, diuen gent del camp, gent del llamp. I es va enfadar i va deixar també, va marxar i no va acabar res. El Pere Caselles va intentar acabar alguna cosa, però el van assassinar l'any 36. Per tant, aquest projecte tampoc va reeixir. Després també va intentar fer alguna altra cosa, per exemple, no fa gaires setmanes es va presentar el llibre del Josep Cruzet sobre la factoria Vilella, doncs que això ja amb el llibre que va publicar fa bastants anys el Guitxo Granyes esmentava que hi havia hagut una empresa reusenca que li havia encarregat de fer una casa al Raval de Santana, al final tocant ja la plaça actualment de Catalunya. Ell no, el Guixo Granyes no diu el nom, però el Josep Cruzet ho ha pogut comprovar que realment va ser un intent de fer una casa allí a aquell sector, que hi ha una casa diferent posteriorment. No va reeixir tampoc. No has dit el nom? No has dit el nom de la casa? Vilella. Sí, els Vilella, de la factoria Vilella. I després encara, l'any abans de morir, això també es va publicar fa uns quants anys amb una història del Reus Deportiu, doncs es veu que el Reus Deportiu volia fer el camp d'esports que després seria el carrer Gaudí, precisament, doncs li van proposar també de participar en un concurs de fer això, un projecte de la zona aquesta d'esports. Es veu que ja no va ni contestar. Per tant, quan ho va intentar a Reus no va reeixir. En el cas de Barcelona, de la Casa Milà, doncs també va tindre problemes. Precisament quan estava començant les obres, doncs ell, evidentment, com que jo estava al passeig allí, al passeig de Gràcia, un passeig molt destacable, es va passar una mica del terreny que estava marcat per fer la casa. L'Ajuntament li va cridar l'ordre, escolta'm, que vostè s'està passant del límit marcat de la casa aquesta. I ell sembla que diuen que va respondre que sí, d'acord, doncs mira, ho tallaré, ho picaré, faré picat i posaré trencat per ordre de l'Ajuntament del dia tal. Com que l'Ajuntament coneixien el Gaudí, van dir, ui, aquest és capaç de fer això. I què van fer? Va fer declarar d'interès artístic aquella casa. I per tant va poder continuar, però va tindre la mala sort que el 1909 va haver la Setmana Tràgica. I ell havia previst de coronar l'edifici, que per això hi posa dalt una inscripció que reprodueixes tu al llibre, Ave Maria Gatia Plena, una mica de desordre, però això, perquè volia posar a la part central de la façana de l'edifici una imatge de la Mare del Roser en honor de la Roser Segimon. Sabeu que en aquella època, a part del Santuari de Misericòrdia, hi havia el Santuari del Roser, on hi ha avui l'Institut de Gabriel Ferreter, que hi havia moltes dones que es deien Roser, ara avui en dia pràcticament ja no n'hi ha, totes es diuen Coris i Colles i tot això, no? I ell volia posar i va buscar un arquitecte, un escultor que fes una imatge d'uns quants metres d'altura. Quan va veure allò la senyora Segimon i el senyor Milà van dir que no, perquè es pensaven que és una església, m'ho cremaran, total, que no ho va fer. Això suposo que no li va agradar gaire amb ell. Finalment també es va quedar amb problemes que ho explica molt bé el Man Puig, el llibre, de problemes, diguem-ne, de cobrar coses, d'això, de fer segons què. Finalment que també es va barallar i va marxar. Per tant, clients de reusencs, doncs un se li mor allà a Astorga, l'altre té problemes aquí. Per tant, ell sempre havia, tots els documents que hi ha, fins i tot els documents, potser l'últim documents destacables, que són el que serien les instàncies que va fer l'any anterior a la mort, el 1925, el gener de 1925, que va enviar dos escrits adreçats directament al cardenal de Tarragona, que era conegut seu, evidentment, Capil·lem i Luxtra, doncs fa dues cartes en el qual, eminentíssim senyor, Antoni Gaudí Cornet, arquitecte, natural de Reus, veí de Barcelona, tal, i fa dos escrits. Un dient que tota l'herència que havia fet del seu pare a Riudoms, que tenia la casa al carrer Raval, una peça de terra del terme municipal al mateix poble de Riudoms, per dir anomenada la Clota,
d'uns 2 jornals del país hi ha olivers, arbres fruiters, vinya i horta. No diu res de Can Mas, per cert. Doncs tot això ho dona a l'arquebisbat perquè facin una missa en record del seu pare. I com que Reus ja no tenia res, perquè quan va morir ja tota la mare i tot això, doncs el germà que era l'hereu, doncs ells més endavant van vendre la casa en la qual sembla que va néixer, on hi ha aquí present, no diré aquí, hi ha el propietari actual d'aquesta casa, doncs també va fer un altre escrit en el qual Antoni Cornet, de Reus, doncs que vol dedicar també al memòria de la seva mare, Antònia Cornet, doncs una mena d'això també, de fundació pietosa perquè li facin misses de records d'ell. Clar, evidentment, com que no hi havia Reus, el que fa és només donar 35 títols d'obligacions del ferrocarril del Mansa a València, i altres coses que té de tipus monetari. Per tant, sembla que això evidentment ho va acceptar, quan l'arquebisbe després se'n va assabentar de la mort, hi ha ordre dient que es faci efectiu això, però com veieu aquí sempre està dient això, natural de Reus. Ell, com el llibre del mossèn Armand, el que fa és comença a dir naixement d'un reusensis, en el sentit aquest, perquè diguem-ne que és aquesta idea. És curiós també que el seu gran amic, l'Eduard Toda, igual que ell, el pare era de Riudoms i la mare de Reus. Els dos casos, tant un com l'altre, els seus pares eren nascuts a Riudoms i les mares eren nascudes a Reus. A més, de la part de l'àvia, l'àvia materna, doncs també era nascuda a Reus i per això, quan va morir el seu avi, l'avi patern, que era Francesc Gaudí Salvany, va morir l'any 28, quan ell tenia 15 anys va haver de vindre a Reus per acabar d'aprendre l'ofici de calderer, perquè a Riudoms no hi havia cap altre calderer, i a Reus sí, i per tant va vindre aquí i es va instal·lar ja definitivament, sempre estava, consta, el pare de Gaudí com a Francesc Serra com a propietari de terres a Riudoms i de terrenys i tot això, però com a habitant a la ciutat de Reus. Per tant, aquesta relació amb Reus també és interessant de tenir-ho en compte, que es faci esment d'aquest tema i d'aquesta mala sort que va tenir que quan va intentar fer coses a la seva ciutat no se'n va sortir per causes en aquell moment diverses. Imagineu-vos que hagués construït el teatre actual, el Teatre Fortuny. Imagineu-vos que hagués portat a terme la reforma del Seu de Misericòrdia. Imagineu-vos que hagués fet també aquest edifici d'aquesta casa pel senyor Vilella, que hagués fet també el camp d'esports del Reus Esportiu. Les cues que hi ha avui en dia per entrar al Gaudí Centre arribarien de la Misericòrdia fins aquí dalt, per veure que tots aquests edificis, doncs no. Per sort, a l'any 33, a finals de l'any 33 se va començar a gestionar el Museu de Reus, doncs evidentment el Dr. Vilaseca, que el van nomenar director honorari d'aquell moment, ell no volia cobrar, però el director sí que volia ser-ho, doncs va enviar el seu conservador i va aconseguir anar a parlar amb el Domènec Sugranyes, que era de Reus, que era el seu, en aquell moment, el jurant directe de la seva família, i a més l'havia anomenat marmessor testamentari, que donés documents per posar una vitrina al Museu de Reus sobre dedicada a Gaudí. Llavors, per això es va poder salvar aquest manuscrit que hi ha, el diploma aquest de la Casa Calvet, que és, per cert, és l'únic premi que li van donar de reconeixement en una casa construïda per ell. I no és les cases que vagin molts visitants a Barcelona, van a altres cases. La Casa Calvet no hi va patir ningú. I mira, és molt maca. Espera't, perquè no hi van perquè el propietari no... Però quan s'obri ja veuràs quines coses... Bueno, ja. Però clar, a veure, el que sí que veiem és que, tot i que aquesta mala sort que va tenir, molts dels seus col·laboradors o eren de Reus, com el Francesc Berenguer, que era la seva mà dreta, que quan va morir el Berenguer va dir m'he quedat sense braç dret, doncs era de Reus, el Domènec Sugranyes també, i altres arquitectes que eren d'aquí del territori, de Tarragona o de Jujol, per exemple, i molts dels seus col·laboradors eren del territori, perquè ell se sentia a gust, se sentia bé treballant amb el territori. Era un gran, diguem-ne, compaginador de qualitats dels seus ajudants. Per això buscava gent que el sabessin fer segons què per poder-lo ajudar a construir el que ell volia fer. I per tant això també s'ha de destacar, aquesta qualitat. I a més, el seu gran mecenes, el senyor Güell, el pare del Güell, o sigui,
el pare del que el va, diguem-ne, el que el va adoptar que el va ajudar a formar-se, era de Torredembarra, era un indiano de Torredembarra. Per tant, tot també té relació amb el territori. Els altres, evidentment, com va anar també amb els López, perquè eren parents del Güell. O sigui, si busques, sempre hi ha una relació amb el territori. Ell ho tenia molt clar, això, de la llum aquesta d'aquí del territori és una llum molt especial. També, quan era petit, el Duart Todó ho explicava, això, que anaven a veure ruïnes de format que aquí al partir de la Boada tocant a Castellvell, que anaven a Tarragona a veure les muralles, a veure la catedral de Tarragona, que va ser el primer edifici destacable que ell li va interessar molt. I, per tant, és un territori que ell sempre va tenir en ment, però que, per desgràcia, no tenim aquesta obres, diguem-ne, presents. Però tenim això, aquesta documentació que es va poder salvar abans de la guerra i que, per tant, forma part, diguem-ne, del que seria l'eix del Gaudí Centre actual, que és aquest centre d'interpretació que val la pena que s'hi vagi perquè reprodueix molta documentació sobre ell. Per tant, el llibre també de Sant Puig fa també aquest primer capítol gros, aquesta infantesa, adolescència i primera joventut a Reus, 1552-1868, en el qual explica tots aquests temes i també veient la relació que va tenir, sobretot amb el seu gran amic, el Duart Toda, que era 2 anys i mig més jove que ell, però com que era alt i eixerit, no es notava la diferència d'edat. I aquest també el primer projecte que van fer jovenets, a part de fer una revista satírica i tot això, que es deia l'Arlequín, una mica manuscrita, en el qual Gaudí va participar fent primer el segell, diguem-ne, que sortia al cap de la muller de l'Arlequín, d'això, i després va fer dibuixar també l'Arlequí, i dibuixant algun dibuix també amb aquestes, però després, bàsicament, la van fer l'Eduard Toda, i el Josep Ribera també va participar molt poc, perquè després va marxar de seguida. Com he dit, a part d'aquesta primera revisteta de joventut, també van començar a treballar en un projecte juvenil sobre restaurar Poblet, però d'una manera, diguem-ne, moderna en el sentit de fer un lloc de residència per a la gent, de recuperar-lo de punt de vista. Per tant, és una relació amb el seu territori que sempre va mantenir i que sempre es surt en qualsevol llibre i, precisament, evidentment, amb el llibre que presentem avui de mossèn Puig i Tarrach. Bé, estem una mica cansats perquè fa estona que aquest acte avança, però en 10 minuts acabarem. Perquè hem tingut una lectura històrica doble, Gaudí i la Selva, Gaudí i Reus, per part de dos especialistes, de la doctora Tata Cabré i el doctor Jaume Massó. I després el senyor Arquebisbe ens ha ofert una lliçó molt interessant sobre la lectura teològica de Gaudí, que em sembla que això dona per a bastant. Perquè Gaudí, que va aprendre a raonar la seva fe sense raonar-la, perquè la vivia, i la vivia plasmada en la litúrgia, i la vivia plasmada en la natura que era la seva mestra, perquè la considerava l'obra de Déu que tenim a l'abast. Aquest llibre no vol demostrar res, però el que sí que vol és fer un mapa el màxim acurat possible de la vida en contacte amb l'obra de Gaudí. No és la vida per un costat i l'obra per l'altre, sinó és la fusió de vida i obra el que és meravellós, el que és característic del nostre personatge. Des del sentit que Gaudí aprecia més amb els seus ulls blaus, que és el sentit de la visió, de la vista. Evidentment, Gaudí era un que observava des de molt petitet i va observar sempre. I allò que observava resultava ser després una reelaboració, una fusió que donava lloc a uns resultats extraordinaris
perquè Gaudí posseïa una creativitat insòlita, insòlita. Un dia un li va dir, diu, don Anton, li dono una idea, si vol, sobre com podria treballar aquest punt arquitectònic. I ell va dir, i era un capellà el que li deia això, i ell li va dir, vostè faci misses, que jo ja m'ocuparé que això s'aguanti. Volguem dir, no cal que en parlem. Aleshores, Gaudí és un conegut, però és un desconegut. El coneixem, però cada vegada que obrim una pàgina ens apareixen elements nous. I fins ara teníem una entrada en l'obra amb molts estudis parcials, bons, però parcials, i potser calia una visió total del personatge que es beneficiés dels estudis fets anteriorment. Per exemple, el doctor Jaume Massó ha estudiat, i molt bé, tota la infantesa i joventut de Gaudí, fins als 16 anys, que és quan va marxar, quan se'n va anar a Barcelona amb els seus pares i tota la família es va desplaçar allà. M'ha servit moltíssim, però l'he posat en sintonia amb el que vindrà després. I això ha passat amb altres aspectes, però la descoberta fonamental aquí és que tenim una persona que està tocada per un do, perquè Gaudí és un geni, però alhora és una persona del poble. No és un intel·lectual, no és un que se les doni de gran personatge. Ni quan era jove que feia una mica el dandy, ni en aquells moments se les donava de ser un fora de sèrie. Només en un moment diu, la seva família l'acabaria en 10 anys. Com volguem dir, sé com fer-ho. I sabia com fer-ho. Però la seva família era la trampa que li havia parat Déu Nostre Senyor. I la trampa era que als 26 anys escriu el manuscrit de Reus. I li diu, jo penso que cada arquitecte ha de fer una gran església. Quina? No se sap. Quan té 31 anys li encarrega la Sagrada Família. Ja tenim la gran església. Però després dirà això, com que encara anava una mica de personatge així, diu, l'acabo amb 10 anys. I acabarà dient, la seva família no l'acabaré jo, l'acabaran els altres perquè no puc acabar-la. És a dir, és l'home que és conscient de les seves limitacions. El procés espiritual d'aquesta persona és el que jo he intentat fer aquí. Aquest llibre realment es titula Itinerari espiritual i històric. El que passa és que amb aquest títol els editors no en volien saber res i em van dir, no, escolta, canviem-ho això perquè no vendrem ni 3 llibres aquí. I vam consensuar això. Però a sota d'aquí hi ha comprendre Gaudí des que corria per aquest carrer que baixa del plaça del Mercadal i va fins aquí baix als Escolapis, l'actual Sant Francesc, i després puja cap al carrer de Sant Vicenç. O sigui, Gaudí és d'aquí i el seu imaginari és d'aquí. I els seus somnis, que després ell reelaborarà, han començat aquí. I jo em pregunto, n'és Reus conscient d'això? No del tot. I per tant, cal una reparació. Abans es parlava de fer un carrer a la Selva en Ràfols. Molt bé, però aquí s'hi han fet carrers
a Gaudí, al barri Gaudí, a l'Avinguda Gaudí, l'Hotel Gaudí, Gaudís. Però potser cal reprendre la idea de construir alguna cosa en base al que ja ell va projectar, senzilla, no gens ambiciosa, però que fos un punt de presència arquitectònica de Gaudí a Reus. És una idea, no és cap suggeriment, és simplement una idea. Ell diu, jo soc un arquitecte del Camp de Tarragona, deixeble del gran Lluís Bonifàs, de Valls. I tota la colla eren d'aquí. Hi havia els de Reus, hi havia el de Tarragona, el Jujol, el Martinell, de Valls, Joan Vergós, Lleida. Eren tots d'aquí, el Rubió, Reus. Després, el Pagès, Reus. El que va ser el promotor de la cooperativa aquesta obrera mataronense, Salvador Pagès. Després, el Fontserè, Vinyols. O sigui, tot el món de Gaudí dona voltes amb aquesta terra, del punt de vista dels noms i des del punt de vista dels imaginaris. És evident que Gaudí ha xuclat els colors, les textures, la natura, les plantes, els animals, que primer ha observat on som ara. I quan on som ara és igual als de fora de Reus, amb aquestes timbes que hi ha d'aquests camins tallats, com a la Riera de Mas Pujols, com a Riudoms, etc. Això és el nostre. Ja ha parlat abans el doctor Massó sobre la qüestió aquesta una mica absurda de si va néixer aquí o si va néixer allà. Deixem-ho estar, això ara ja. Sabem perfectament on va néixer. Però l'imaginari és tot això. I aleshores me ve el camp de dir per què un home com ara ell, sense cultura teològica, és capaç de plasmar el misteri cristià amb tanta força. Certament que tenia una missió en aquesta terra. No cal ser gaire providencialista. Una mica sí, però molt no. I la missió que tenia era de cantar la glòria de Déu. I això ho diu molt bé el Jujol a Vista Vella. I el seu recordatori, Dilexi Domine decorum domus tue. Senyor, he estimat el decorem, el decor, la bellesa de la teva casa. Aquesta gent tenien un fons robust que els permetia fer una obra enorme que és insuperable. Gaudí és un geni com Ramon Llull. Jo en veig dos en el nostre context cultural català. No en veig cap més. Grans homes n'hi ha molts. Grans homes. A veure, poetes, arquitectes, polítics, historiadors, el que vulgueu. Però genis, és a dir, aquell que és capaç de crear, d'innovar des de la tradició, però sempre amb una idea nova, això no és a l'abast de tothom. I Gaudí és això. Acabaré només amb un petit exemple d'aquesta capacitat d'innovació. Si aneu al Passeig de Gràcia, trobareu la Casa Batlló i la Pedrera. Quants metres hi ha entre una i l'altra?
500? 3 o 4 illes. Poquíssim. S'assemblen amb res? Tothom, un que no conegués el tema, diria que són 2 edificis de 2 autors diferents. I és la mateixa persona. I fins a la dècada d'entre el 1900 i el 1910. Què ha passat aquí? Ha passat que Gaudí té un primer nivell de significació, que és Casa Batlló, el mar, la Pedrera, la terra, i un segon nivell de significació. Casa Batlló, eix, Jesucrist que venç el mal, aquell drac ajaçat al capdamunt de tot amb l'espinada i l'ull foradat, orb, i a l'altra banda d'allà hi ha sortit Maria, és a dir, la Pedrera és mariana i la Casa Batlló és cristològica. I no semblen amb res. El mar, la terra. Maragall va dir: la Sagrada Família és el Partenó com Barcelona és a Atenes. Les columnes de la Sagrada Família són clàssiques. A la casa Calvet dialoga amb el barroc. La Torre de Bellesguard dialoga amb el gòtic. El Parc Güell dialoga amb la terra, amb les forces tel·lúriques gairebé. I podríem seguir. I la Sagrada Família dialoga amb tots, però sobretot dialoga amb el Camp de Tarragona. Recordem les 12 cistelles, amb els fruits que ell ha trobat al mas, menys un, que són les castanyes, que com que venen de Prades, les posa també allà dalt amb una cistella, però són vingudes de fora. Tot això perquè entenguem que tenim al davant nostre un personatge que és estrany. Jesús té una frase, no? Diu: cap profeta és ben rebut a la seva terra. Ho dic per a... Aleshores, però, els profetes no moren, i si moren, ressusciten. I Gaudí, en aquest moment, és el català més universal que hi ha. Perquè vagis on vagis i dius la paraula Gaudí, i ho puc dir per experiència, tothom sabrà perfectament qui és aquest xiquet de Reus. Gràcies.